Hola, molt bones. Avui faré una sessió de respiració conscient. Amb diferents tècniques de respiració aconseguim que la nostra ment es calmi i arribem a una concentració que ens permeti mirar cap a l'interior. I els que vulgueu després continuar amb uns minuts de meditació, faré una petita meditació guiada. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Molt bé, ens posem en posició còmoda, amb les cames creuades, les mans, els braços recolzats sobre els genolls i l'esquena molt allargada, estirada. Si algú es vol apoyar en una paret també és possible, mantenir aquesta rectitud de la columna vertebral i us convido a tancar els ulls, a observar com estem en aquests moments sense modificar la respiració. Notem i observem si la respiració està alterada, és una respiració ràpida, enèrgica, o si pel contrari és una respiració tranquil·la, calmada, suau. Relaxem els ombros una mica cap enrere i lluny de les orelles. I ara us convido a posar les dues mans a sobre l'estómac, la part de baixa, la panxa. I inhalarem sempre pel nas, inhalem i portem tot l'aire a l'estómac, veiem com s'infla. I exhalem, també per el nas, per les fosses nasals. I l'estómac es desinfla. Tornem a inhalar. Veiem com s'expandeix i exhalem i la panxa va cap a l'esquena, cap a la columna. Ara mourem les mans a la zona de les costelles. Inhalem, primer s'infla la panxa, també ara a la zona de les costelles i exhalem. Buidem la zona de les costelles i la panxa. Inhalem, portem l'aire cap a baix, cap a la zona de la caixa toràcica i exhalem. Buidem la caixa toràcica, buidem l'estómac. I les mans ara les posarem a les zones de les clavícules, a la part alta del pit. I inhalarem com fins ara, portant tot l'aire primer a l'estómac, després a la zona de les costelles i finalment a la zona alta del pit. I exhalarem també per el nas, des de la zona alta es buida, després la caixa toràcica i finalment l'estómac. Inhalem, estómac, costelles, clavícules. Exhalem, clavícules, costelles i abdomen. Continuem. Podem apoyar els braços o les mans als genolls. Inhalem, omplem l'aire, zona per zona, i exhalem conscientment, anem buidant zona per zona. Uns minuts més. Recordem que la columna està allargada, els ombros relaxats. No hi ha cap tensió.
aquestes mateixes pautes, comptar fins a 4 en la inhalació i comptar fins a 4 a l'exhalació. Inhalem, 1, 2, 3, 4, i quan estem plens d'aire, exhalem, primer de les clavícules, les costelles i l'abdomen, 4. Inhalem, 1, 2, 3, 4, exhalem, 1, 2, 3, 4. Inhalem, 4, exhalem, 4. Molt bé, continuem cadascú comptant per dins. Una vegada més, inhalem, exhalem, inhalem, comptem fins a 4 i quan arribem al número 4 retenim l'aire, els pulmons estan plens per 4 segons més. I ara buidem, exhalem per 4 temps. Quan arribem al 4, retenim sense aire els pulmons 4 temps. I inhalem, 1, 2, 3, 4, retenim l'aire està dins dels pulmons. Retenim l'aire dins els pulmons, 1, 2, 3, 4, exhalem sempre pel nas, 1, 2, 3, 4, i retenim sense aire, 2, 3, 4. Continuem amb aquest Square Pranayama, la respiració quadrada. Retenim, exhalem. I retenim sense aire. Inhalem. Retenim. Exhalem. Retenim. Inhalem. Retenim. Exhalem. Retenim sense aire. Ara us convido a intentar meditar uns minuts, continuant amb aquesta atenció plena a la respiració. Podeu seguir comptant de forma interna i si en algun moment ve algun pensament o us creu alguna imatge, l'observeu, no la jutgeu i la deixeu passar. I torneu a comptar la respiració, torneu a la concentració de la respiració en els temps que esteu comptant. És molt difícil deixar la ment en blanc, de fet hi ha alguns pensadors que diuen que és impossible. El que es tracta és de concentrar tota l'atenció, en aquest cas a la respiració. Notem com a l'inhalar entra l'aire per les fosses nasals. Quan retenim, tenim els pulmons plens. L'oxigen va a tot el nostre cos i es reparteix per totes les cèl·lules. A l'exhalar traiem tot l'aire, eliminem les toxines
ens buidem. Quan estem fontant la retenció sense aire, ens concentrem en el buit interior. Continuem uns minuts més. Recordant que és molt normal que la ment intenti lluitar en contra i ens recordi memòries, pensaments, imatges. No els hem de fer cas, no hem de prestar-hi atenció, hem de deixar que passin, com si fossin núvols en el cel, sense jutjar, sense determinar, simplement acceptant i deixant d'anar. I sempre tornem a la respiració i al context de temps que estem fent. Continuem uns minuts més en silenci. Us sentiu preparats, a poc, sense obrir encara els ulls. Us convido a moure els dits de les mans i les muñeques, els canells. Podeu moure també el cap d'un costat a l'altre, mobilitzant tot el coll, fent cercles, sempre mantenint la respiració. Podem canviar de costat. Diem sí amb el cap. Respectant sempre les nostres cervicals. I quan estiguem preparats podem obrir els ulls, les mans al centre del pit i qui vulgui m'acompanya amb un om. Inhalem tots junts. Oh.